independència cubana, en Josep Martí, que era descendent precisament de catalans, que deia textualment que es perd la batalla quan no es guia immediatament cap a l'atac aquell afer que tant costa d'aixecar. I té raó, i tenia raó, naturalment, en Martí. I aquestes paraules continuen sent vàlides, i potser més vàlides que mai en el nostre cas, perquè ens hi agradi o no, per guanyar la batalla de la nostra independència ens caldrà, primer de tot, aixecar la moral. I els primers combats us puc assegurar que no són contra Espanya. Els primers combats són precisament contra nosaltres mateixos. Són contra la nostra secular tendència a veure-ho tot perdut i a no creure en els èxits col·lectius a casa nostra. I aquest combat per la independència reclama tossuderia, reclama pragmatisme. I és així, amb aquesta fórmula, com podem abrandar l'esperit col·lectiu i retornar la confiança i la dignitat al nostre poble. Però no podem oblidar que aquestes primeres lluites, naturalment, també hauran de tenir l'objectiu de desemmascarar les actituds col·laboracionistes d'uns dirigents polítics que no han tingut ni la voluntat, ni la capacitat, ni el coratge d'afrontar la condició de colònia que pateix Catalunya i que queda reflexada i consagrada en la Constitució espanyola, de la qual avui tots saben vostès que se'n celebra el 30è aniversari. Ara bé, quan parlem de constitucions espanyoles i les comparem amb les constitucions catalanes del segle XIII fins a primers del segle XVIII, no podem menys que veure i pensar que en termes constitucionals, des del 1714, hem retrocedit com a mínim fins a l'època antidiluviana. Perquè només cal veure com, a partir de l'Acord de Barcelona del 1283, s'institueix l'anomenat dret paccionat, que era fruit d'un pacte entre el rei i els estaments que la formaven. I aquest era un concepte sense precedents a Europa. Mentre això passava a la Catalunya del 1283, els espanyols havien d'esperar més de 500 anys per abolir amb la Constitució de Cadis el 1812 el Tribunal de la Santa Inquisició. França, per la seva banda, perquè som un país mutilat entre dos estats, no ho hem d'oblidar, no va abolir els impúdics privilegis de la seva monarquia i de la seva aristocràcia fins a la Constitució del 1791. Però continuem amb les constitucions espanyoles, perquè avui, per desgràcia, de la que hem de parlar és de l'espanyola i no pas de la francesa. A la Constitució de Cadis li van posar el nom popular de la Pepa, perquè es va aprovar un dia de Sant Josep del 1812. Jo crec que una Constitució amb el nom de la Pepa, i aquí tinc un jurista, no crec que pugui donar gaires garanties. Una Constitució que es digui la Pepa. Jo no m'imagino els nord-americans dient a la seva Constitució la Rose o la Mary. Crec que, diguem-ne, perdria consistència a la Constitució dels Estats Units d'Amèrica. Una bona mostra d'això és que els propis carlins se n'havien mofat del primer article d'aquesta Constitució que es referia a los españoles de ambos hemisferios. I ho feien tot posant-se una mà a cada anca i fer posats obscens amb el to del Marieta. Com que aquesta no va funcionar de Constitució, em sembla que només va durar 2 anys i encara després van intentar reeditar-la d'alguna manera amb el trienni liberal del 1820 al 1823, doncs van intentar fer-ne d'altres, com la del 1876, que va ser promoguda fonamentalment per Cànoves del Castillo. I aquí crec que val la pena explicar l'anècdota
d'aquest text legislatiu, i més en un dia com el d'avui, perquè els catalans acabem de veure clar del tot com n'és d'impossible estructurar una entitat política com l'estat espanyol. És una anècdota que probablement molts de vostès coneguin, però val la pena repetir-la avui aquí. I es veu que Cánovas del Castillo estava reunit amb l'equip de juristes per elaborar aquesta nova Constitució i començaven l'esborrany d'un primer article que es deia o que es referia a aquells que havien d'ostentar la condició d'espanyols. Clar, naturalment, després de la Constitució del 1812 i de los españoles de ambos hemisferios, era qüestió de posar, diguem-ne, de ser rigorosos en aquest aspecte. Però es veu que s'encallaven. Començaven, doncs, aquest primer article dient «Són espanyoles» i quedaven com ofegats. I continuaven els juristes «Són espanyoles» i «Són espanyoles» i no passaven doncs, de concretar què diantre era això o quina cosa era la cosa més coherent per definir què era això de ser espanyoles. I Cánovas del Castillo, amb aquella causticitat andalusa, es va emprenyar i va dir «Son españoles los que no pueden ser otra cosa».